tenia molt clar que aquesta nit, que és la nit de Nadal, vindria aquí i un home carregat amb un sac li portaria un munt de regals. I ara sembla que tot això s'ha anat a la merda. Em pensava que ens havíeu vingut a veure a nosaltres. No ens posem nerviosos. És cert que us hem vingut a veure vosaltres, però és que també és cert que el Martí venia amb unes il·lusions que ja no es compliran. Sí, i que la vostra filla, amb aquell cony de comentari, el Pare Noel no existeix, són els pares, ho ha engegat tota la merda! Deixa-ho estar! Mira, cada cop que dius que ho deixi estar, tinc més ganes de saber què cony haig de deixar estar. En casa on? Què dius ara? Em tanco a l'armari, agafo un coixí i me'l pico a la boca. I crido molt! Esteu malalts? Esteu malalts tots aquí? És que us falten hores de sol o és aquest puto veí calent que us ennúvola l'enteniment? Tota la merda!